Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Si me Ets atrevida, tu? Repte del convidat, tenim tres sobres, has d'escollir un color. Vinga, Albert. Vale, has de trucar algú de la teva agenda telefònica, sí? En mans lliures. Sí. Vale? I has de mantindre una conversa, com tu vulguis, però amb una sèrie de paraules. No pots dir que estàs aquí. Quin és el lloc més fort on ho heu fet? És la pregunta aquesta setmana de la taula golfa. El lloc més fort on ho has fet? A ver, esto no lo verá mi madre, ¿no? El lloc més fort on ho has fet? Uau! Les golfes, amb Adrià Requesens i companyia. Molt bona nit, benvinguts a Golfos i Golfes, a les golfes una setmana més, el programa més gamberro, irreverent i esbojarrat del Late Night de Tarragona. Una setmana més, Adrià Requesens aquí a aquesta taula golfa amb un munt de continguts que us convidem que us quedeu amb nosaltres. Qui puja avui a les golfes? Una taula golfa, per cert, que de gent guapa, i no parlo per mi, perquè d'una banda doncs, tenim Montse Adán, la consellera de Comerç i Turisme, que tenia pendent vindre a les golfes i ja s'ha decidit, eh? Montse, molt bones. Al final m'he atrevit, espero no arrepentir-me. D'altra banda, també, no sé si estàs acollonida. No es nota. Passades bé, segurament. D'altra banda, una setmana més saludem Sheila Micó, molt bones. Bona nit. Algú que tenia l'última vegada que va marxar d'aquí un repte pendent, deures, veurem si avui els compleix. Tafiro, molt bones. Bona nit, com estem? I d'altra banda ens acompanya el noi més guapo de Tarragona enguany, perquè tenim a Mr. Tarragona, que és el Xavi Flo. Molt bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies. He de dir, Xavi, que aquesta setmana he tingut una mica de problemes per saber quins col·laboradors venien, perquè tots volien vindre a coincidir amb tu. De fet, Odissea volia vindre i al final no ha pogut vindre. Senyor Requesens, li he dit que no ho havia de dir, això. Home, ordre, home, home, ordre. Que jo quedo malament, ara. De sentar, no penses que jo estic desesperada, ni molt menys, eh? És, fíjate el destino com és, eh? Que les... Siempre me sientan los chicos guapos, sí, al lado. Sí, siempre, ¿eh? Toca. Ay, que conste que yo no hago nada para ello, ¿eh? No vos has escollit, ¿no? No, vas, faltaría menos. No, s'ha barallat. Xavi, com es porta això de ser un sex symbol? Bueno, bé, de moment bé, sobretot, més que res per les xarxes socials, sí que hi ha hagut una miqueta de boom, diguem-ne, però bueno... No m'ha canviat la vida, de moment. Després entrarem en més detall, però si et sembla, perquè avui el Xavi ve en qualitat, no de convidat, sinó de tertulià en proves, esperem que t'agradi que et quedis. Presenta't una mica perquè et coneguem. Bueno, doncs jo em dic Xavi Flo, tinc 29 anys, aquest any he sigut Mister Tarragona 2023, i res, vaig néixer a Tarragona, m'he criat i nascut a Tarragona tota la vida, i em dedico a les atraccions infantils. Tinc una petita empresa d'atraccions infantils i poc més. Pues m'agrada molt el gimnàs, m'agrada molt... No sé. Vols si és... dir que t'agrada el gimnàs? No sé si es nota. No, sí. Nota. No? Vale. I m'agrada molt fer esport i, bueno, pues aquí estic, i pel que sigui. Molt bé. I d'atraccions infantils i d'adults, no entens, vols dir? Bueno, ha dit pel que sigui, eh? Sí. Vigilem, eh? Sí. La teva presentació m'ha agradat molt, l'únic que m'ha faltat és el teu número de telèfon. Vale. Però ja activarem mica en mica, oi? Sí, poc a poc. Si s'ha de quedar. Que ara queda programa. Encantadíssima, eh? El puc arribar a donar. Oh, sí, sí. Però no tens boli? Ai, no, nen. Jo tinc molt bona memòria pel que me'n convé, eh? Montse, tu que ets una consellera també jove, guapa, quina nota li donaries al Xavi? Amb un 10, a més ha presentat que és tarragoní tota la vida, per tant, un 10, tenim un bon patrimoni a Tarragona. Representant Tarragona, eh? I tu quina nota et donaries, així ja com a balanç del temps que portes de política? Bueno, a casa meva jo crec que em donarien un 0, perquè no arribo mai a casa abans de no sé quines hores, però doncs, a nivell de feina d'Ajuntament, va, posem-nos, jo crec que un aprovat, un 7, però encara hi ha molta feina a fer, per tant, ens quedem amb aquest notable encara baix, perquè tenim molta feina a fer, que ens queden molts anys i molts projectes. Per cert, qui feia aquesta setmana també balanç de la seva etapa política és la teva rèplica, ah, la sí? Montse Adán. A veure, jo vull veure-ho. Anem a veure-ho. Ai, que contenta que estic. Aquest estiu Tarragona ha registrat xifres rècords de turistes, més de 200.000. I no és per res, però això ha passat estant jo de consellera de turisme. Quin orgull. Llàstima que potser la imatge que es van endur els visitants no era massa òptima pel problema de la neteja. Sònia Horts, posa't les piles, companya.
Com valores les teves imitacions, Montse? No sé, la primera vegada que vas veure una d'elles, com va ser? Com ho recordes? La veritat és que em va fer esta il·lusió, eh? Perquè no m'havien imitat mai. També la vaig ensenyar a casa. Havia un dels meus fills que es va enfadar. Diu, mama, tu ets més guapa. Dic, gràcies, carinyo. Dic, però al revés, quan ho vaig rebre, doncs enviant-ho per tothom per WhatsApp, perquè, bueno, penso que realment ens hem de riure d'un mateix, que és el que hem de fer, i aquestes imitacions, escolta, doncs ens posen inclús humanitzen una mica més la nostra tasca, que a vegades com a polític, que falta aquest punt. Teniu un grup WhatsApp? Us passeu aquestes coses? O... Tenim grup WhatsApp de govern, però sobretot el vaig passar a les amigues i als amics perquè riguessin un rato de la Montse rèplica. Zafiro, vostè té WhatsApp? Com va això? Perquè jo crec que ja s'ha estrenat a les xarxes socials, això és important dir-ho, eh? Sí, ja m'he estrenat, és que he començat aquí a les golfes, ja sóc instagramer. Sí. Oh! I els homes no paren d'escriure a mi, eh? Oh, quin èxit! Mira, si és que ho penso, mira, m'he dolç. Calós! Ui, diantre, això no para de caure'm avui, eh? Al final passaré la factura de la perruqueria, a les golfes. És que aquest encrespat, genial, eh? Cuesta un dinero, eh? A quines xarxes està? Com la podem seguir? A veure. Jo estic a Instagram. De moment no m'atreveixo més, eh? Amb Instagram. M'han de trobar, com se diu això, la rodoneta aquella, com se diu? La rodona aquella que va davant. Roba. Amb la roba. Roba. Zafiro.drac. Me podran trobar per Zafiro.drac, tu també, eh? Tu estàs apuntant? Us heu de seguir, us heu de fer seguidors. Després ens fem una foto i la pengem tots junts. I que segur que entén, diuen, ai, amb quin home està, amb quin home està. Ens posarem nosaltres dues al mig, que ho sàpigues. És que sempre hi ha d'haver, com és la gelosia. T'he de dir que ets més guapa que algunes missis que vaig veure. Mira tu. Home, és que jo algun dia ja explicaré el meu passat com a model, vull dir, ja t'ho explicaré. És que ha sigut de tot, la Zafi. I el que no puc explicar, eh? Xavi, suposo que en el teu cas també les xarxes socials són importants com un escaparat, no?, per donar a conèixer i donar visibilitat a la teva tasca. Sí, jo vaig entrar a ser míster gràcies a l'Instagram, a més, per les fotografies em van seleccionar, vaig començar a parlar amb ells i a partir d'allí doncs vaig entrar i em van seleccionar com a míster Tarragona. I bueno, m'han fet molt hincapié en que pugés moltes fotos, pugés contingut, i bueno, és el que he anat fent. I realment, home, s'ha notat gràcies al... Jo no soc molt de seguidors, no és una cosa que m'encanti, però sí que és veritat que he pujat uns 2.000 seguidors en cosa d'una setmana només per estar allà al concurs. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Hi havia molta irlandès i molta cosa així estranya, però... Però bueno, però... Com va sorgir el voler-te dedicar el teu cos, el físic? Bueno, jo de petitet era bastant grassonet. Era grassonet, vaig donar l'estiron i em vaig quedar com un espagueti. I llavors, clar, sempre ha sigut com, ostres, mai he sigut una persona que físicament destaqués. I bueno, a partir de començar al gimnàs una miqueta, i m'agradava molt, la veritat és que és un món que m'agrada molt, doncs vaig començar a formar una mica el cos i l'exterior, i doncs, fins aquí. De fet, tinc un vídeo amb algunes fotos perquè puguem veure una mica el canvi de com eres quan eres més petitet. Vale. Guaita, quina edat tenies? Pues aquí, bueno, aquí ja tenia... Oh. Aquí tenia ja 16 anyets, eh? Mira, anava de xulo. Estaves estudiant o què? Sí, bueno, feia veure que estudiava. No, veure. No estudiava massa. Anava bé per la sí, foto. No estudiava massa, no. Allí tenia 16 anys, que devia pesar, 70 quilos, com a molt. Sí, sí. També tenim fotos de quan era petita la nostra convidada, la Montse. Ai. Meves no, Adrià. Aquesta sóc jo. La mateixa cara, eh? Aquesta sóc jo. És molt heavy, igual. Aquí... I tenim una altra de més adolescent, no? Tinc la neto d'aquella del Serrell. Tenia 16-17 anys. Sí. Nena, podries haver-te presentat a Miss, tu també. Feia vergonya, vaig tindre, eh? Semblen els teus fills, no? M'assemblo molt, sobretot, al segon. I a la primera, no sé si la veieu, va ser molt bo, perquè era just els dies abans de la comunió que va fer amb un germà. I allò que, bueno, estàs jugant a casa i de sobte no se'ns escoltava ni un ni l'altre. I ma mare ve, i estàvem jugant a fer de perruquers. I me va tallar el serrell des d'aquí fins aquí. I llavors, si us fixeu en aquella foto, hi ha com d'una doble capa, i vaig estar durant unes setmanes allò amb un serrell, bueno, amb un serrell, jo crec que era pel mig cap. Per això aquesta foto em fa molta gràcia, perquè encara es veu. Això, no? Zafiro, tu te'n recordes també, no? Com recordes la teva infància, Montse? Quan eres petita, què volies ser de gran?
Volia ser trapecista. Ah, sí? Ho tenia claríssim, volia viure en un circ. Sí. Sí. Després ja vaig passar per una etapa més formal, sí, mestre, sí, inclús metge. Però jo de petita, durant molts anys, me veia i em disfressava per carnaval i tot de trapecista. No havia conegut mai ningú que volgués treballar un circ. No, jo tampoc. En la vida. Sí. Bueno, hi havia una cançó. Era Bàrbara Rey, no? Aquesta setmana que treuen. Mama, quiero ser artista. I me veia, jo me veia i dic, és que jo vull anar pels pobles, per les ciutats. Que fort, no ho havia sentit mai. Sí, i me'n recordo que em vaig fer un tratge tot blanc, amb unes estrelles jo enganxades verdes, sí. I encara tinc... Jo estic donant idees, si algú per un aniversari o alguna cosa, vull provar, perquè clar, no ho he fet mai. Clar, has de provar-ho. Vull fer un trapeci, sí, vull anar a un circ un dia i provar-ho. M'han dit que hi ha algunes coses que a vegades te deixen provar. Això, i... pues mira, podríem apuntar com a cosa a fer per golfes i anar un dia a gravar-ho. Mira, digueu repte i així entre els amics, tu no tens amigues... Que... De... No, jo tinc toros mecànics i això, però trapecistes no. Ah, toros mecànics seria divertit. Mira, això, mecànic és molt això ho apuntem. Això no ho podem provar, eh? Valls, hi ha una escola de circ, eh? Ah, o sigui, pues mira. Si per nassos allà, pues ho provaré. Ho apuntarem. Ho apuntarem. I de jove, més de jove, ha sigut molt golfa tu, Montse? Quina seria potser la golferia més forta que has fet? És que al principi era molt bona nena, eh? Sí? Massa. Sí, després ho vaig reconduir, eh? Ho vam reconduir. És que clar, de joveneta m'agradava molt la música, estudiava piano, i allí és quan vaig començar una miqueta obridament, jo crec, perquè bueno, doncs et movies més, anaves pels llocs, però era massa bona nena. Ja va ser de més gran que vam començar a fer bogeries que toquen, I tu, Xavi, has sigut molt golfo, has sigut formal, com has... Jo quan vaig començar a lligar, diguem, sí que vaig aprofitar-me una mica d'això. Sí, vaig ser golfilla. Sí, ho vaig ser. Ara estic també intentant madurar, eh? Sí. Se lliga molt a... Sent... Però està en el procés, eh? Sí, estic en procés. Als 30, Intentant. Sí que és veritat que s'ha lligat una miqueta, el que passa que hi ha moltes... És tot molt superficial, potser, no? Sí, hi ha moltes noies que també diuen... El típic xulo que és míster. Llavors també has d'anar una mica amb cuidado amb això. Depèn de cap a qui vulguis lligar, també és diferent. Però, bueno, sí, jo ho podia aprofitar, si volgués, sí. I ja no vols dir? Ja no ho pots aprofitar? Ara mateix no puc. Home, veus? Ai! Ja està sortint la llagrimeta, tot... Home, jo he de dir que sóc molt moderna, jo no sóc gens celosa, Vull dir que... Podries portar una relació oberta, oi, no? Podries sí, abans de no... Ah, però ara sí. Jo em tanco res. I per el que calgui. No, jo sóc molt moderna, ja t'ho diré. I escolta, i ballar com se us dona? No, Adri. Ai, jo estupendo ara, sí? Que m'he apuntat a dansa contemporània amb l'Arantxa Sagardoy, vull dir, de les millors ballarines que tenim a Tarragona. Jo sóc un desastre, jo només havia ballat a la discoteca, ho he de dir. I ara, com volia fer una miqueta d'esport i no sabia el què, i sempre m'agrada fer coses que no en sé, m'he apuntat a dansa. No dono una, me poso l'última perquè no tanqui l'escola. Ja. Però ho aconseguiré. I a la millor no sé, a la millor puc fer alguna cosa. Bueno, jo sí puc fer flexions o alguna cosa millor. Uah, és que aquests sobres que tens al damunt de la taula no hi haurà... És que hi ha una cançó que vostè se la coneix molt bé, que és Qué bonitos ojos tienes. Ai! Ai. Ah, va! Que bonica! Quin vers que té aquesta cançó! Quina retòrica! Ensenya-li's i la facin. Vinga, va! Ah, que el canti! Sí, no. Ah. Ensenya-li's la coreografia perquè la facin ells. Ah, hem de fer coreografia! Ah, ja sé quina és. Ja la saps? Tu no saps quina és, oi? No. Doncs mira, és una cançó molt maca, boníssima. Bon, ni Benedetti, mira. Diu, tienes unos ojos muy bonitos, tu has de fer així, eh? Qué bonitos ojos tienes. Eh? I de sobte com que t'entra la gana i dius, quiero comerme un bocadillo. Vale. Diu, qué bonitos ojos tienes, quiero comerme un bocadillo. És una coreografia molt senzilla. Sí. Que sí, no, tu l'has entès, eh? Sí. Fes-la bé, eh? Sí, la faré. Bé, eh? Va, doncs posem la música i que la faci. La fem tot plegats, eh? Qué bonitos ojos tienes, quiero chuparte el pene. Con todo respeto, espero no te molestes. ¿Cómo te sientes? ¿Cómo te sientes, querido, después de esto? Jo la coneixia, eh? No tens TikTok? Uns fills sí, jo no. No m'han posat al dia. Doncs això, aquest tren que estava molt viral a TikTok, és el repte que vam encarregar l'última vegada que va vindre Zafiroc al carrer de Tarragona. Com va anar la cosa?
Jo he de dir que a Tarragona hi ha molta afició a menjar penes, eh? Trobo. La gent ho sabia, bueno, la gent com, ja coneixia la cançó i no, potser no van sobtar, vull dir, penso que la gent acostuma a menjar molt de pene a Tarragona perquè ningú es va sobtar gaire, no? Doncs... Però vaja, jo pensava que tenia alguna oportunitat amb algun home amb qui vaig parlar, eh? Jo trobo que després vaig fixar-me que va mirar-me el cul una miqueta. Va, de reull, no? Anem a veure el resultat. Va, anem a veure-ho. I anem comentant. Estupendo, reines. Doncs anem a fer un poema amb aquest senyor tan elegant, que ens hem trobat. Li farem un poema, senyor? Sí? Molt bé, perfecte, doncs, eh? Qué bonitos ojos tienes, quiero chuparte el pene. No. Mira. Ai, quina cara. Ai, pobre. Vostè, que li mengin el pene, així com així. Vostè o què? Mande. Que diu, quiero chuparle el pene, i a vostè li és igual. No. No? No li gusta a vostè estas cosas? No, nada. No, pues bien que hace, De verdad. ¿Nos quiere hacer un pequeño baile para la radio? Para la radio, pero ¿qué música no podría? Es como un poema. Ya, pues, lo único que hay que hacer como una especie de coreografía. Sí. Eso, los pasos son muy sencillos. Sí. Tiene que hacer, qué bonitos ojos tienes, y hacer así como si llorara. Sí. Qué bonitos ojos tienes, quiero comerme un bocadillo, dice la canción. ¿Sí? Sí. Qué bonitos ojos tienes, quiero comerme un bocadillo. ¿Sí? Ah, sí, no creo, sí. Exacto, sí, con las dos manos, con las dos, Sí. ¿Sí? Yo le doy a play. Y es, qué bonito es el está. Quiero comer un bocadillo, ¿sí? No, o sea, usted misma. Qué bonitos ojos tienes, quiero comerme un bocadillo. ¿Sí? Es muy sencilla, la coreografía. Venga, pues así mirando a cámara, Qué bonitos ojos tienes. Quiero comerme un bocadillo. Dos manos. Ah, sí. Com agafen dues mans d'ella. Sí? Qué bonitos ojos tienes. Quiero comerme un bocadillo. Venga, pues. Le damos al play, pues, ¿eh? Va a salir de estupendo. Qué bonitos ojos tienes. Quiero chuparte el pene. Se ha comido usted muchos bocadillos en su vida, ¿eh? Soy sincera. No soy nada esa es de la que soy tapada. Soy toda la vida y bocadillo de jamón, no contará, de queso, de chorizo y butifarra y también bocadillo catalán. De butifarra catalán, este buenísimo. Buenísimo este. Es la mejor entonces. Cançó del Qué bonitos ojos tienes. No, la veritat. No te la saps? No. Doncs mira, és com un poema, d'acord? Sí. Jo te'l canto i a veure si t'agrada, a veure si t'enamoro, Vinga, doncs. Qué bonitos ojos tienes, quiero chuparte el pene. Estàs mal acostumada que et xupin el pene, a tu? Sí, m'agrada la mirada a càmera. No, ja fa bé, perquè ell està acostumat, doncs, no s'immuta. Ben fet, això és salut, el sexe salut. Aquest, la mirada, és aquest? Sí, de veritat que sí. No ho volia dir, Amb protecció sempre, però, A vegades. Home, a vegades no sempre. Amb confiança i tal. Ah, bueno, si és així, sí, doncs, si és així. Estem d'acord. No donis aquest missatge. Mira, jo li explico, els passos són molt senzills, És maquíssima aquesta diu, qué bonitos ojos tienes, si fem així amb els ulls, qué bonitos... No sé, aquesta és una altra, Qué bonitos ojos tienes, quiero comerme un bocadillo. Y hacemos así. Qué bonitos ojos tienes, quiero comerme un bocadillo con las dos manos. ¿Sí? A ver, fes-ho, que lo veig. Qué bonitos ojos tienes. Qué bonitos ojos tienes. Però no la canta, de fer-ho amb els ulls. Provi la coreografia, que jo la vida. Vale, però començo. Quina coreografia has fet? Jo és, qué bonitos ojos tienes, así como si pudés. Ah, vale. Qué bonitos ojos tienes, quiero comerme un bocadillo. Muy bien. ¿Sí? Vale. Vinga, doncs, comencem, doncs, li dono el play. A ver, provi-ho. Venga, provem. Vostè sola. Qué bonitos ojos tienes, quiero comer un bocadillo. Així, com si l'agafés, com si el mengés. Així, quiero comer un bocadillo. Perfecte. Venga. No cal que canti, ara sona la música. No, és que pensava que era... Si vol cantar, pot cantar, No. Sí, coge, tant. Doncs, li dono el play i comencem, Ho fem-ho junts. Vale. Una, dues i tres. Vinga. Qué bonitos ojos tienes, quiero chuparte el pene. Con todo respeto, què li sembla? M'has enganyat. Ai, l'experiència que... Ai. Home, alguna vegada a la vida, no? Que sí. Home, que no passa res. Això és salut. No passa res, ja ho sé. Moltes gràcies, A vosaltres. Doncs mira, aquest noi tan maco vol que li expliqui un poema, doncs, Estàs preparat, doncs? Estoy preparat. Doncs vinga, va. Un poquito de música, Què et sembla? Vinga, doncs. Qué bonitos ojos tienes, quiero chuparte el pene. Sí. Estàs acostumat a tu que et xupen el pene molt? Sí, normalment sí, sobretot per la calle. Per la calle, també.
alguna cera, cosa així, que si queréis luego doy un listado. Ai, doncs anem allà. Vinga, porta'm, doncs. Marxo amb aquest noi que m'ensenya on li mengen el pene pel carrer. Apa, som-hi, doncs. Adéu, eh? Ojo, vaquero, eh? He de dir que m'ho va ensenyar, eh? Al carrer, al carrer. M'ho va ensenyar, molt bé, molt bé. Ara estem començant alguna cosa molt bonica. Després d'això, no? Després d'això. Només va ser sexe, hem de dir. Només va ser sexe, però... A la política, cada vegada, heu de fer més coses. Ballar, cantar. L'altre dia vaig veure cantant a l'alcalde, Viñuales, que la seva rèplica Viñuales Flow li va obrir camí. Tu, quan et vas fitxar, vas explicar que era un nou repte, una nova etapa. A veure com ho compaginaves amb la vida familiar. Ara, vist en perspectiva, t'arrepenteixes? Com estàs? En quin punt estàs? No m'arrepenteixo, però és cert que he d'intentar conciliar una mica més. Sempre ho dic, que estic molt orgullosa, tinc tres nens, que tenen 13, 10 i 6, i sí que és veritat que al final també és la qualitat, no la quantitat, i és el que he de jugar una miqueta més, no? Doncs quan estàs amb ells estàs al 100%, a vegades el gran culpable és el mòbil, perquè tens una horeta per estar amb ells i estàs pendent del mòbil. Jo crec que el que he d'aprendre és això, el moment que estic amb ells, 100% per ells i disfrutar-ho, i quan estàs a la feina, doncs també. Però són etapes que per ara no m'arrepenteixo, si no malament rai. Abans estaves al Port de Tarragona fent de directora de Port Ciutat, suposo, la Rambla de la Cultura. No sé si era una tasca més agraïda o... Home, era una tasca més agraïda, perquè sempre es diu que, clar, el port no deixa ser un port industrial, no? I tot el que es feia a nivell de cultural s'agraïa, no? Sempre. I, clar, quan estàs a l'Ajuntament, realment arribes a molt més llocs i no sempre a la gent agrada les decisions que s'han de prendre, no? Et foten molta canya pel carrer, ara? No gaire, eh? No gaire. El que sí que te van parant, al revés, vull dir, i que m'agrada, per la meva forma de ser, i més que també m'agrada xerrar, i a vegades la gent te demana, escolta, l'altre dia, pobret, una dona gran va parar, nena, que si arregleu coses, dic, home, sí, intentem, i em va dir, pobra, que s'havia trencat el telefonillo de casa, el que sí podia, dic, home, això ja no, dic, però no pateixi, que si cal truquem algú perquè vingui, no sé, i l'ajudem, i dic, però des de l'Ajuntament no, això la Montserrat la pot ajudar, però em va fer aquella il·lusió molt tendra que et va parar algun també, l'altre dia també, amb la pujada de l'IV i tot, algun crit, i me vaig donar compte que era per mi, clar, dic que això és per mi, però hi ha de tot, i bueno, de tot s'aprèn. Però tu vens del món de la comunicació, eh? Vinc del món de la comunicació, sí, jo vaig començar, també venia del món de la música, jo me dedicava també a docència i a tocar el piano, que vaig estudiar per això, vaig estudiar dret, que no vaig exercir en ma vida, ho he de dir, i llavors ja vaig començar a treballar a el que era la televisió, vaig veure que m'agradava, el que era antigament el Més TV, després va ser Canal Català, llavors ja vaig passar també a portar gabines de comunicació i al Port de Tarragona. Ara que veiem, també fa una setmana, la teva rèplica fent de reportera, tu també feies de reportera de carrer? Feia de reportera, és més, quan vaig començar el Més TV, era el programa que vaig agafar, era el Més Tarragonès, i també em va agradar molt per això, perquè era més el... tracte amb la gent, feies un programa de diferents pobles i anaves per les festes majors o per quan hi havia algun acte, i sempre m'agradava, feies l'entrevista al polític que tocava, no? Feies la part més institucional o més formal, però després feies la part més xula del programa, que era t'anaves un dia a una escola o t'anaves a la llar de jubilats o si hi havia alguna trobada, era aquesta part més humana, més social, que és la que sempre m'ha agradat. Ser reporter també és una tasca de risc, no sé si t'ha passat alguna vegada aquesta situació que ha sigut viral la darrera setmana. Unos puntos del norte. Y esta es la imagen que estamos recibiendo ahora mismo. Esta es la dificultad que está teniendo nuestra compañera. No entenc per què la van aguantar. Les ventades, eh? Pobreta. De la situación del temporal. Paula, no sé si me escuchas, si tienes capacidad de este directo. Com t'ha de sentir, com t'ha de sentir, la pobra. Per enviar-nos a la merda. Però no entenc per què la van aguantar. Com ho podeu observar, clar. Des de luego. Déu-n'hi-do, eh? Sí. A mi em van passar... Què havies fet tu si t'hagués tocat una cosa? No sé, em van passar dues molt grosses. Una, que em sembla que era el segon dia que feia el programa, que era el Conservatori de Vilaseca, i parlàvem de piano, jo tota mona, tota formal, allí, sentada, entrevistant el polític. Llavors, després, se me va dormir la cama. Jo m'ho notava, que tenia la cama dormida, però, clar, era el segon programa i ho dissimulava. I m'havia d'aixecar i anar cap al piano, que hi havia un artista, i interpretava. Se me va haver dormit en la cama, que vaig començar com una boja quan m'aixeco, jo que se me va els papers por ahí, clar, estava el director i vaig sentir, aquest hem fitxat?
més mal que no era en directe, i un altre a Salou, amb el Ferran, l'antic alcalde, que estàvem entrevistant, i va vindre un gos, i es va començar el gos a la cama, i jo, clar, i era fals directe, jo és que no sabies no hi ha animatges d'això? Deuen estar en algun lloc, i clar, i l'home també me mirava, i els dos com dient, no, seguim parlant, i el gos allí, però està animat, Ímpetu. Clar, el càmera pobre intentant allò tancar el plano lo màxim, però va ser dels moments que, que han passat quasi 20 anys, encara me'n recordo. Déu-n'hi-do. Professió també sacrificada, la de model, Xavi, explica'ns ara una mica ja com va arribar l'oportunitat de ser míster i com va anar tot plegat, i anirem veient imatges mentre ens ho comentes. Vale. Bueno, això, jo vaig començar pel tema Instagram, que em van escriure per allí, i vaig completar unes dades, perquè també, bueno, el míster, com sabeu, no és només algú que físicament o estèticament agradi, sinó també ha de tenir una mica de cultura, una miqueta de saber estar, saber parlar, les formes, el saber vestir. I ells, doncs, bueno, tenien diversos perfils, jo encaixava entre els perfils d'ells. Zafiro la dava. Oi, ara és que he deixat de sentir-te de cop. És normal, és normal. Però jo quan dius que et contacten per Instagram, sí. O sigui, tu no et vas a inscriure a cap lloc, no. Sinó que et van veure algú, sí. que es dedica a mirar els Instagrams. Exacte. I diu, doncs aquest noi pot tenir aptitud per... Sí, sí, ells, en tota l'organització són dos o tres persones que van mirant per Instagram. Ja, és més, ja hi ha bastanta gent fitxada per l'any que ve, pel 2024. Oh, sí. I ells van mirant, ells potser durant un perfil el porten potser mirant 2-3 setmanes, històries que penges, amb qui penges, sobre què penges. Hi va haver, per exemple, un guanyador fa un parell d'anys que es veu que era neonazi. I al moment de guanyar van descobrir-ho fora, al moment. Aleshores, són coses que s'han de mirar molt. Jo vaig omplir després uns requisits, teòricament els vaig fer perfectes, llavors em van seleccionar com a Mister Tarragona. I bueno, això que veieu és a Salou. El certamen va ser a Salou i bueno, mira, venia gent de tot arreu, clar, de les 52 províncies. Doncs jo tenia el costat. Que vaig jo a vegades a passejar per Salou, home, vas anar el dia equivocat. Home, s'ha d'avisar, això s'aviseu. Això és el PortAventura. A més, anàvem a... quan anàvem per la platja, anàvem amb uns banyadors que ens van donar, que eren més tanga que banyador. Eren... Sí, sí. Còmodos no eren, no? Còmodos no. Però gens. Així com a dada important, sí. Com a dada important. Sí, suposo que molt posa't així, posa't aixà, no sé què, no? Per fer els vídeos. Sí, hi havia bastant de... Bueno, de seducció, diguem. Sí. T'ho deien molt. Quan estiguis davant de càmera, sedueix-la, menja-te-la, i hi havia gent que s'ho prenia amb estar massa en sèrio i tot. El bocadillo. El bocadillo. Jo és que he dit menja-te-la i ja també he tornat a desconnectar. Vull dir, has d'especificar aquestes coses. Perdó, perdó. Cuidado amb els pronoms, que una és de carn i hueso, Però sí, era una setmana en què havies de donar tot de tu, al 100%. Veies una càmera i t'havies de ficar davant i... Bueno, una curiositat és que jo vaig començar molt fort, jo vaig dir, va, aquí entro i la primera càmera que vegi vaig cap allí. I me'n recordo que hi havia dos càmeres que eren una mica estranys, i va, és igual, jo vaig cap allí. I no eren de l'organització? No eren de l'organització? No, no. Eren xinos. Eren tailandesos. Jo no. I clar, em comencen a parlar, doncs jo crec que era tailandès. I clar, dic, hòstia... Bueno, i clar, ja no vaig anar cap càmera bé, ja em vindran a buscar. Estaven al·lucinant, sí. Anem a veure ara imatges de la teva participació en concret i ara ens fas una mica de valoració i balanç. Molt bé. Mira, el banyador. Aquí desfilant. Tarragona, veus que bonic. Això és Salou, sí, clar. És un hotel. Això havia d'agafar-la perquè feia moltíssim vent, no? Si no sorties volant com la reportera. Si no surts, sí, i quedava pitjor. El Banu no para, eh? Home, jo quan veig que us correu tant els cossos, jo penso, i jo que no sóc capaç d'anar al gimnàs perquè no rasco ni un minut, Mira aquest noi. Us deixaven fer com volíeu? Vèiem que alguns es dutxaven, nosaltres cada un feia el que volia o com... Sí, et deixaven molta... M'enganxa. Tu, una mica, com et senties còmode, i aquí, clar, estava una miqueta animant el personal. Mira. Vas fer dues desfilades, una així? Vaig fer dues, sí. I la roba l'escolliu vosaltres també, que porteu? O... Per exemple, aquesta sí. Sí, així de carrera, diguem. Ojo! Oh, havia... perdoneu, eh? Vinga, aquest Banu, va, aquest Banu, em sembla que es mourà més ràpid. Sí, sí. Zafiro, què, com valora el que ha vist? Com ho he de valorar, xato? Com ho he de valorar? Mira, he de dir una cosa, que és...
maquíssim les imatges, però s'ha de dir que en persona guanyes més. És veritat, ole, eh? Ho ole, hem de confirmar. Més, més, enllà, sí. Més enllà del físic, més enllà del físic, ets un noi molt maco. O sigui, que sempre tenim aquesta imatge, no? Tu deies abans, no? que la gent guapa no ha de ser intel·ligent, no? Aquí tenim la prova de que això és un bulo, és una llegenda urbana. Hi ha de tot. Sí, hi ha de tot, hi ha de tot. Hi ha de tot. Sí. Sí que és veritat que he de dir que les fotografies dels banners, que es diu, és la teva presentació, sí. Jo he de ser molt sincer. I jo quan vaig veure els 52 i els vaig estar veient, jo vaig dir guanyo. Ho sento, vaig dir guanyo, perquè jo soc molt realista, m'avec i sé com sóc i veig els altres i dic, uf, això ho tinc guanyat. I us he de dir que quan vaig arribar allí, vaig dir, bueno, pues, últim, penúltim, perquè canvia molt. Clar. Canvia molt. Jo vaig arribar i recordo els primers que vaig saludar que mirava cap a dalt, un 96, un 97, un 93, clar. Uh-huh. I et quedes una mica... Diem, sí. Que no només és el físic, sinó també és la personalitat. Clar. No, no, clar, també, aquesta. Sí. Uh-huh. Mm. O sigui que, bueno, que... Uh-huh. I hi ha pique? Hi ha ambientillo de picats allà? No? La rivalitat nostra va ser molt sana. Molt, molt. És a dir, si tu veies un noi que anava amb el coll una mica fora, li anaves i li ficaves al moment. Hi havia... Era supercentre entre nosaltres. També us he de dir que des del primer moment ja es veien clar dos, tres guanyadors. Penso que al final del concurs et donen quatre bandes i es veien molt clar els dos, tres que anaven a guanyar seguríssim. Sí. Per tot, per la forma de ser, per l'estètica, per el treball, per l'altura, per tot. I llavors, ja us dic, va ser molt, molt sa. Ens vam apoyar molt entre nosaltres, jo per exemple em porto dos molt bones amistats i molt bé, o sigui, el grup maquíssim, molt maco, molt maco. Amb les noies sí que és diferent, les noies sí que ens van dir que hi havia molta més rivalitat i per darrere, mira, esta... Sempre s'ha parlat d'això i fa anys a Tarragona hi feien moltes accions, a nivell de desfilades i tal, us en recordeu, tu Adri, tu te'n recordes d'això? Clar, com que jo sempre sóc el més vell, no? No, però no, em sembla que no, A la catedral, si feia una desfilada molt xula. Es feien desfilades, perquè jo estava a televisió i m'havia tocat presentar més d'una. Que sí, aquí a Tarragona, Altafulla, es feien moltes. L'únic que jo crec que el tema de les desfilades i dels models i tot això s'ha anat apartant una mica perquè sempre està la línia molt fina de que pots tocar sensibilitats, no? Pots fer-hi... Perquè quin cos és el perfecte, no? Quin cos és el que té dret a desfilar? Clar, és que és complexa, eh? Uh-huh. A vostè com li ha agradat Zafiro més, al Xavi? Vestit o sense vestir? Quina pregunta, no? Quina pregunta que em fa, senyor Recasens. Amb traje, corbata i boina. He de dir que així està per sucar-hi i pa. Vull dir, ho hem de dir, ho hem de molt dir. Bé. Però, home, sense roba. Ja l'hem vist a les imatges. Oh, Déu-n'hi-do, xato. Como te cunde, gimnasio. Como te cunde. Sí, oi, una meravella. S'ha treballat. Que es noti almenys, sí. Treballa. I a seguir, s'ha de seguir. Sí. Clar que sí. Jo no sé si... Perquè això és, vull dir... Es pot mirar o no, això? El què? Això, el que hi ha sota. El que hi ha sota. Perquè ho hem vist aquí amb el vídeo, però home, jo no puc... No li faràs treure la sang. Oi. Home, a veure, l'hem vist aquí, home, si és la seva feina. Tu estaries disposat o no? Stripper. Tu vols veure-ho en directe? Jo no marxo d'aquí. Ui! Jo no marxo. Aquí hi ha pique! Aquí hi ha pique! Ai, perdó, que no tinc que picar la taula. Home, si ell vol... Sí? Si poseu allò... Mira, ahir darrere està... M'estava animant. Doncs poseu allò dels tombos... No ho veu, però el realitzador i totes les companyes... Jo soc de les persones que passo molta vergonya així, de veure coses així, eh? Jo passo malament. Fem votacions o no? Porta el Banu cap aquí, porta. Ai, xa! Zafiro i Montse, t'espulleu-lo. No, ella. Ella que la posarem vermella, va. Escolta, que el meu home em talla el cap. No, que em poso nerviosa. Si es golfen, eh? No. No, que ho veurà ma mare. Bueno, però ta mare que t'ha de gaudir, home. No el despulleu, sisplau. Doncs ens hem d'aixecar, doncs? Sí, bueno, com vulgueu. Així és difícil, no? Va, doncs, aixeca, nano. Així entre els dos hi ha més intimitat. Quina meravella, nen. Oi, però a veure, despullar-lo, què és? Que li trauràs la camisa. La camisa només. Quina por que em feu. Amb permís, quina poca... Per ser el primer programa suficient. Jo demano permís. Que volem que torni, eh?
Home, després d'això segur que torna. Però si no havia de tornar aquest noi. Jo proposo que en comptes d'aigua poseu xartres al pròxim dia, eh? Home, deta. A veure si podem posar una musiqueta aquí de fons, així. Ai, ai, mare meva. Ui, mare. La musiqueta o no? Et ficaré, et faré un... Ui, mare meva. I la musiqueta, esperem de posar. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. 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 Dio, em ponga música, per favor. Ai, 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 amb la banda, amb la banda. Ai, que ho està passant molt malament. Ai, no, a mi m'agrada. No, no, ella, ella, ah, ella, pobreta. Ah, que a tu t'agrada fer això. Bueno, sí, tu ara estàs còmode, sí. Tu ara estàs còmode. Sí, ah, fred, jo no em trec ni la jaqueta, fred, perquè segons fred. Com no me trobo còmode, mira aquí. Jo tinc fred. Ah, que tocarà i tot. Ai, ai, ai. Amb permís, eh? Sí. Que això, vull dir. A veure si està dur. A veure si està escolta, treballat, no? Balla-li la cançó. Que ojos más bonitos tienes. Jo, vaig a fer una foto, eh? Vaig a fer una foto. La Montse no vol tocar ni despullar, però vol fer foto. Em sembla que vaig a fer una videoconferència amb ma mare, perquè no s'ho creurà. Dic, mama, mira on estic, mama! Veja el grup de... Dels polítics. A veure què diu l'alcalde, a veure què diu l'alcalde. Vinga, anem. Això és monument, nen. Ríete tu de les muralles. En directe. En directe. Ai, mare meva. Vinga. Fes-li un vídeo. Estamos en directo. Vinga, envies. Perquè a nivell institucional, amb l'Ajuntament, Montse, hi ha algun contacte, alguna cosa a fer com a representant de Tarragona? Hi ha alguna cosa o...? No, jo... Sí. M'has sí. Seguit, eh? Sí. Sí. Seu, no cal que es posi la camisa no, no sé tirar. Què faré, no sé què seré capaç així tu. Ai. No, bueno, jo no vaig tenir cap tipus de contacte amb l'Ajuntament ni res, però bueno, sé que hi ha molts nois que sí que van anar amb la banda i van... fer l'entrevista amb l'alcalde... Et pots vestir? Que sí, no... perdó, perdó, sí, no em prens sèrio, no? Perdó, escolta, perdó. Que se'ns està posant nerviosa, pobreta. No, que és broma, ara, és broma. Jo volia preguntar-te, sí. Vull dir, sempre es té aquesta imatge, no?, que els homes abusen una mica de la dona, no?, de la feminitat... I... Sí. A tu t'ha passat alguna vegada que les dones abusin? Ara jo ho diem en broma, però evidentment... Ja parlant sèrio, permís, perquè no vull que sigui això, que és un abús, eh? Però a tu t'ha passat alguna vegada que les dones s'hagin propassat amb tu per tenir aquest físic? A veure, sí que hi ha hagut ocasions en les que potser s'han passat de llestes, de donar la mà i agafar el braç sencer, i sí que m'ha passat algun cop de... No, en cap... Perdó, eh? Ajuda-lo, home, ajuda-lo. Si l'ajudes per treure la camisa, però no per posar la banda. Home, molt malament. Sí, no, doncs, per exemple, a veure, jo he sigut molts anys en monitor de gimnàs, he treballat en molts llocs, i sí que és veritat que hi ha certs moments en què veus que alguna... Sobretot dona, més que noia, dona, ja amb la seva edat, ja gran, doncs... que no es propassa, però bueno, no para, intenta i sense voler la mà va on no ha d'anar. Sí, sí, per sí. Favor. Sí, sí, a mi m'ha passat d'estar tocant la lumbar i ai, que fort estàs, tal, i acabar tocant el cul. Eh? Ojo. Però jo crec que és el mateix masclisme que fa que l'home toqui la dona, és aquest que pensa la dona que pot tocar l'home i que l'home se sentirà orgullós, no? Vull dir... Tu i jo ens podem tocar quan vulguem, eh? Però sempre ens hem demanat permís. Amb respecte, molt bé. Clar que sí. Doncs estaria molt bé que es fes això a Tarragona. Tu com a conseller de turisme podries... Escolta, tot s'ha d'esperar. Suposo que t'heu de treure també, no? Tots els participants vau anar cap a Salou. Sí. Vau estar també una família, suposo, sí, no? Famílies, que deuen anar clar. També al voltant. Sí, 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 sí. Doncs jo ara us he portat un joc, Montse, com a consellera de comerç i de turisme, doncs tindrem una mica ingredients de totes parts. Un joc, va, jugarem tots, vale? Venga. Juguem al precio justo. Veurem una sèrie de productes i heu d'encertar quin és el seu valor, quin és el seu preu, d'acord? Vinga, va, comencem. Adivina el precio. Comencemos con una fase. Va, Xavi, tu mateix. Adivina el precio del trofeo de la Champions League. 100.000. Claro. Sí, 100. Opción A, 10.000 dólares. ¿La adivinaste? Ah, sí. Adivina el valor de una PlayStation 5. Uy, 599. Sí, vols dir? Tiene un valor actual de 499.99 dólares en Amazon Estados Unidos. ¿Cuál es el precio para subir a la Torre Eiffel? 45.
La respuesta correcta es la de 45 euros. Adivina el precio de la entrada para conocer el Coliseo Sheila. Romano. Setze. És que 23 em sembla potser més. Opción B. Molt bé. 23. ¿Qué precio tiene el Monopoly? Xavi. 54. Sí, no. La opción correcta es la de 26 dólares. ¿Cuánto crees que cueste viajar al espacio? Zafiro. Uy, al espacio. Pues 699.000, no? La opción correcta és la de... Jo anava a dir la suma de tots. Encara podem anar. En Nova York. A Nova York, 5 euros. Dòlars. Ai, 10 dòlars, perdó. 3. Opción B. 3 dòlars. No he anat a Nova York. Acertaste. Veamos si eres capaç de descifrar el precio de esta silla gamer. Ui, de gamer. Es gastaran 189 euros. Encara que valgui 90. La opción correcta és la C. Cigalots. És que em fa una ràbia aquella gent que es passa el dia allà. Va, l'última. Boleto del Titanic en primera classe. On costaria ara, això? Ah, ara? Sí, ara. Opción C, entre 50.000 i 100.000 dòlars. Sí, sí, la feina d'hora, de comerç. La pinta. Molt bé. Per cert, Montse, això de turisme, comerç, comerç, turisme, tenim algú que ens ha enviat una pregunta o diverses preguntes. Qui creus que pot ser? A veure, turisme, no ho sé. Qui pot ser? Alcalde, no? Anem a veure, l'alcalde potser? Ai, ai, l'alcalde? Rubén, que ja te veo mucho. M'han demanat que t'enviï un missatge de suport, de recolzament, perquè les estaràs passant putes allà a la taula de golfa, sí. Ja m'ho puc imaginar, amb els recasens. Fia-te tu. I m'han dit que et faci alguna pregunta que sigui mica... amb una mica de xitxa, no? He estat pensant, perquè no sabia molt bé què preguntar-te, però mira, et preguntaré una cosa. Ara que estan en tant tot el rotllo dels pactes, que sigui un, que sigui uns altres, posem el cas que pactéssim, vale? Amb el Jordi Sendra o amb el Jordi Collado? Un dels dos. Amb qui preferiries tu en el teu cas? I ja sé que el Sendra et va tantejar per ser número 2 i et vas vindre amb mi. I en aquest cas, vale? De quina cartera et costaria menys despendre't? És a dir, quina cediries? Comerç o turisme? Jo per anar agafant nota. Comerç o turisme? A veure, la primera resposta és fàcil, Jordi. Ah, quin Jordi? Ah! Ahí se queda, está ahí poder. Bona resposta. I quina han despendre... Ui, costaria molt les dues, us reconec, perquè turisme penso que és molt la projecció i comerç també és la part més d'aquí, però bueno, que tenim més, que també hi ha promoció econòmica. Ja trobaríem una solució, no hi ha problema. Si haguessis d'escollir una d'aquestes dues, deixar-la, No ho diré, perquè si deixo la meva gent de turisme se me'n poden faltar, si dic que deixo la meva gent de comerç, de res, arribaríem a una empresa per Tarragona, no? Que no te les prenguin, com deia la teva rèplica aquesta setmana. Anem ara amb el repte del convidat. Tenim tres sobres, has d'escollir un color. Vinga, Albert. Ets atrevida, tu? Perquè... Sí, amb una cervesa. La tacones. Vale. Ai, ai. Vale, has de trucar algú de la teva agenda telefònica, sí? En mans lliures. Sí. Vale? I has de mantindre una conversa, com tu vulguis, però amb una sèrie de paraules. Vale. Vale? Va, aquí et truques. El meu home. No li... Bueno, t'anava a dir que no li pots dir que estàs aquí. Sí. Sap, però jo crec que deu... Per cert... Potser pensa que has acabat, no? He d'anar a buscar el nen al futbol. El nen allà esperant. Se'ls deu pensar que estic anant... Se'ls deu pensar que estic anant al futbol. No pots dir que estàs aquí. Hola. Hola, carinyo. Què dius? Buah, aquest programa és una collonada, eh? Ho ha acabat, ja? Sí, estic anant a buscar el nen al futbol. Menys mal que em sap molt de greu, perquè diuen que va vindre la tacones, ara també vull ser jo. O sigui, jo sempre vaig amb tacones i no s'hi fixen, eh? Bueno, però tu també et poses tacones, el que passa que t'has de guanyar tota la trajectòria que porta la Maria Mercè, tu no la tens. Sí, sí. Tu acabes de començar, espera't. Carinyo, és que, no sé, estem tant per Tarragona i si ens anem a fer algun pico a Reus? A Reus? No, a Reus no, jo passo de Reus. Bueno, pues a la Rambla de la Cultura, va, please. Tu ja saps on aniria jo amb tu. No? A la platja? Claro, a fer la golfa?
al sur de França, prendre ostres, coses d'aquestes. A un hotel, a una habitació d'un hotel. Sí, por favor, papá, a ver si llamas a tus padres y se quedan un día con los niños, por Dios. Ya, cuando tú digas, ya lo sabes. Bueno, te dejo, que no llego al fútbol. ¿Vale? Venga, te estimo. Son las 8, ¿eh? Que sí, que ara arribo, no pateix. Venga, te estimo molt. Adéu. Molt bé, un aplaudiment. Repte aconseguit. Molt bé. Vinga, anem ara amb la pregunta de la nit. Ho dèiem al principi del programa. En quin és el lloc més fort on ho heu fet? De fet, anem a veure un vídeo per introduir la pregunta i l'anem comentant. Nosaltres també contestem? Mireu, aquest és un vídeo que va ser viral fa unes setmanes d'un avió. Oh, que fort. Obren i... Ai, ai, ai! Oh! Ojo! Ai, tanca! El vàter de l'avió. Ai, que incòmode. Mira, això és el Google View, captats en la cuneta. Però ella ho vist, eh? Uns altres pillats, també, el cotxe. En sèrio? Ai, ai, ai. El cotxe és molt mític, eh? Sí, el cotxe... Això també va ser viral. Estem en una cabina d'aquestes... Un telefèrico. Però aquesta semblava que s'estava... Es van adonar que tenien la càmera, quan ja ho havien fet tot. Ah, ja ho havien fet tot. I et poden sorprendre fins i tot si et venen a robar. Ai, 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 i tu estàs dintre? Com és? Vinga. Ai, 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 pobreta, no. Almenys se'ls dona la roba. Home, quin detall. Que fort. Home, ja no hauria més cotxes per robar, que hem de robar just a mi. Home, sí, però entre aquest cotxe i la furgoneta és normal. I, op, et pot agafar l'apretón treballant, també. Claro. Com és? Ai, mira. Oh, veus, ja està. Això és servicio a domicilio, però del bueno, eh? No ho enteneu, ha portat al carrer, per distribuir-lo. Al parc. Al metro. Oi. Si hi ha gent mirant. En un caixer automàtic. Ai, per favor. Mira que pràctic. Mira quan van arribar els policies. És de la caixa. Aquí no els hi ha passat a algú, eh? S'han quedat allí. Déu-n'hi-do. Aquesta setmana, al reportatge del carrer amb el nostre Didac Nadal, li vam demanar que també fes aquesta pregunta amb la gent que es va trobar i aquestes són les respostes que va recollir. Vinga, va. El lloc més fort on ho has fet? No he sigut massa novedós amb això. A la platja, potser, va. A la platja. O hi fa anys o què? O fa poc? No, fa anys, fa anys. En un càmping. El lloc més estravant on ho has fet? No sé, la platja? Ah, mira, com el Berni. No, Fa un temps. Un parc infantil a l'aire libre. De dia? No, després de fiesta. Hoy se una vez en una escalera de un bloque. En el vestuario del Primark. Ui, oh, no. De Tarragona? No, de Portugal. I què tal l'experiència? Molt bona. Va sorgir el moment o estava planificat? Va sorgir. No se planifica un sexe. No havia nadie, no us pillaren? Claro que no. ¿Y qué tal fue la experiencia? ¿Os pillaron o pudisteis terminar? Pudo terminar. Muy bien. ¿No se enteró nadie? ¿Pudisteis terminar? No se enteró nadie. Llocs públics, no sé si potser els llocs públics és perquè dona com a més morbo. Zafiro, vostè ho ha fet en algun lloc públic? Quin és el lloc més fort per vostè? Home, jo sóc una senyora i no hauria de respondre aquestes coses, però ho he de dir. Bueno, jo he de dir que jo, a mi el que m'uneix a Tarragona és una personalitat de la política de Tarragona. No diré el nom. Però a mi el que m'uneix a Tarragona és això. I amb aquesta persona de la política tarragonina, oi, el Parc Central... Si parlés al Parc Central. El Parc Central. Ai, Dios, te lleno de recovecos aquello, nena. Ay, de recovecos. De recovecos. Esto es una palabra tuya también, Adri. Però això, ja, això quan la lectura es me faci la portada, ja ho explicaré. Ja ho diràs, ja ho explicaré. No? Xavi, tu? El lloc més fort o no sé? Puf. En su toro mecánico, dilo. Yo otra vez. No te lo alquilaremos. No te lo alquilaremos. Ha de ser incómodo el toro mecánico. No, yo potser diría el balcó. El balcó de casa. Ah, em pensava que anaves a dir el balcó de Mediterrani. Això és passar-se el nivell, ja, eh? En quin pis vius? És molt... No, quan vivia abans que vivia sol era un tercer. Bueno, però era de nit, eh? Però bueno, es va pillar la veïna, això sí. Oh! Sí.
saludar? No va fer res, no, va fer veure que no ens veia. Es va comentar la propera reunió de veïns? Sí, va fer veure que no ens veia i d'altres tampoc, clar. Tu, Montse? Jo, ho han dit tots també, la platja. El que passa que el que estava recordant, jo més que el lloc fort, l'anècdota, ho sento carinyo, va ser amb un noviet que vaig tindre, va ser amb una banyera i ens vam quedar encaixats, encallats. Era una banyera molt petita i no, no sabíem ni com sortir. Ostres, ara. Vam fer efecto... Sí, aquest és que no va ser... Hi ha hagut gent que fent coses rares, s'ha acabat a urgències. Sí, sí, home, no va ser, però bueno, la banyera molt petita. És... I com us vau desencajar? Ficant lubricant? No. Adri! Aigua! Aigua! Sabó. La regla. El que s'enreda es pot desenredar. Sí, clar. Per què em mireu tots? Ara perquè et toca. Tu, faltes tu. No em deixaran tornar, eh, aquest programa. Sempre tinc que dir coses marranes. Ai, ai, ai. Doncs jo, és superarà. Que no sé, però no heu anat mai en barco, no heu llogat mai un barco ni res. Un iate, no? Va, doncs jo mi iate. Jo he anat amb la golondrina del Lluiset, però no. No, eh? Un barco, al mig del mar, que ho sapigueu. Bueno, hem d'anar acabant. El que sí que farem és, com sempre, demanar-te, Montse, que ens facis una dedicatòria en aquest plàstic. Sí. I mentrestant, Sheila, comenta't, perquè aquest diumenge hi ha un acte, no?, una passejada, un canicross. Sí, aquest diumenge hi ha una passejada, un canicross, tot el que es recaudarà va destinat a la Protectora de Tarragona, ho necessiten i molt, vaig estar l'altre dia i estan fins a dalt, estan saturats, de fet, estan saturats tant la Protectora com la mateixa gossera del costat, i no sé què farem, al final no som, fotrem tants animals que s'estan abandonant, així que no res, ho necessiten moltíssim, així que us animeu, ens veiem el diumenge a les 10. A on és? Al port. Al port, ah, mira. Perdoneu, trapeci, amb zeta? Bueno, si no... Quina part del port estareu? Crec que se surt des de, com es diu, comandància? Comandància? On estan els... Els bars. Els bars. Vale. Molt bé. Això sabrà més la Montse. Això, sí, és el, abans de quan comença l'escullera... Sí, la rotonda que... Tot el, sí. On està el nou edifici, esportiu. No? Sí, sí, exacte. Molt bé. Què ens has posat, Montse? Que m'heu fet passejar ja i que us espero al trapeci. Molt bé, doncs... Molt xula, eh? T'has passat bé, Montse? M'ho he passat teta, sí? Però ja s'ha acabat. Sí, ja s'ha acabat. Convideu més. Sí, quan vulguis pots vindre. Xavi, tu què tal? Ha passat molt ràpid. Molt bé? Tornaràs? Sí, sí, i tant que tornaré, sí, sí. La Zafiro estarà encantada. Jo t'esperaré aquí, eh? Sí, perquè jo t'esperaré. M'he de trobar més coses a la següent. És broma. Montse Adán, consellera de Comerç i Turisme, gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vosaltres. Sheila Micó, gràcies una setmana gràcies. Més. Tafiro, moltes gràcies. Sempre oberta. Xavi Flor, moltes gràcies i fins la propera. I a vosaltres, els de casa, també moltes gràcies per haver-nos acompanyat una setmana més aquí a les golfes. Us esperem a la propera. Adéu.